El 2017 els impostos municipals a Granollers no pujaran. Serà el cinquè any seguit que es congelen amb l'objectiu de no incrementar la pressió fiscal als ciutadans. Així ho ha explicat avui el regidor d'Hisenda, que ho argumenta amb la millora de l'activitat econòmica a la ciutat. Hi ha més ingressos, malgrat no pujar els impostos, perquè és degut a que hi ha més activitat a la ciutat. Pensem que el 2017 hem de seguir fent aquest esforç per acompanyar aquesta recuperació econòmica que es produeix a la ciutat. Les ordenances, però, patiran alguns canvis. Per exemple, la zona blava serà gratuïta pels cotxes elèctrics i l'impost de vehicles també serà menor per aquest tipus de mobilitat menys contaminant. Pel que fa a les activitats econòmiques, la bonificació serà de gairebé el 50% per les noves empreses que no tinguin efectes mediambientals i d'entre el 30 i el 40% per les que necessiten llicència. Per què? Doncs l'objectiu és aquest. Eh, per un costat, no augmentar la pressió fiscal dels ciutadans, per l'altre, eh, facilitar que hi hagi més activitats econòmiques a la ciutat. També hi haurà bonificacions del 50% per a les persones que posin habitatges a disposició de la Borsa de Lloguer Municipal i descomptes del 15% a les escoles Bressol per a les famílies nombroses. Aquestes ordenances fiscals s'hauran d'aprovar en el proper ple del mes d'octubre.